són fatxes, tio, no posen més fatxes que aquí, tio. Ai, em falta aquest paper. És que la mare de Saps allò que faig? Setmana i ja no vaig veure. Avui he estat tornant a mirar, ahir la nit vaig estar tornant a mirar i a veure, el que mirarem de quedar és per dinar i... Vale, més gent que no ha de Ho hem tornat a fer. Hem tornat a deixar clar que la repressió no ens desmobilitzarà. Al contrari, fa que tinguem més raons per seguir defensant els nostres ideals de forma clara i contundent. Avui, els estudiants hem tornat a buidar les aules i omplir els carrers. I ho hem fet per deixar clar que aquest no és un judici, és una vergonya. I que, per tant, seguirem mobilitzats de forma massiva i coordinada, a les aules i als carrers. Fa 2 setmanes, diferents entitats juvenils i estudiantils van firmar un manifest conjunt per denunciar aquesta vergonya de judici. Volíem deixar clar que en aquest judici ens estan jutjant a tots i que no podem restar impassibles. Volíem denunciar la injustícia espanyola, que deixa en llibertat els acusats de la manada, mentre manté empresonades a persones que han defensat pacíficament les seves idees i les del poble que els va votar. En aquell congrés es va atorgar un premi al rei Felip VI pel seu suposat compromís indestructible amb l'estat de dret. És indignant! És indignant que facin veure que defensen una democràcia en què els hereus del franquisme estan jutjant a hores d'ara a persones innocents per les seves idees. Diversos estudiants de dret van decidir interrompre la normalitat d'aquell congrés per desemmascarar el franquisme, perquè el món sàpiga que l'estat espanyol no és un aliat en la defensa dels drets humans. Al contrari, és un estat clarament repressor. En aquest país no tenim por de repressió i que tornaríem a fer tot allò que vam fer pel referèndum del 1 d'octubre. Ho tornaríem a fer.
important, amb la manifestació que sortirà ara de Ronda Universitat i amb la manifestació d'aquesta tarda. Els estudiants omplirem els carrers, perquè aquest judici no s'hauria de celebrar, perquè aquest judici és una vergonya. La vaga entre els docents i les docents d'aquest país ha estat un èxit, té una incidència molt alta. No tenim por! No tenim por! Ens han acusat d'adoctrinament. Ens diuen els mateixos que defensaven la formació de l'espíritu nacional, els mateixos que diuen que Espanya és una nació de 500 anys d'història i que després diuen que el dret a l'autodeterminació va pels anglesos i pels francesos. Aquests ens diuen que adoctrinem a les escoles. Nosaltres seguirem tractant el dret a l'autodeterminació, seguirem parlant de política, no tenim por! Es volen carregar la immersió lingüística. Han caigut 3 sentències més en les que si una família demana el castellà, tots els alumnes han de fer les classes en castellà. Volen aniquilar-nos. Nosaltres no ho permetrem. Per les aules no. Nosaltres defensarem la cultura i defensarem la cohesió social. Aquesta tarda farem una gran manifestació als Jardiners de Gràcia. No podem fallar. En Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez avui estan declarant. La nostra por és el seu poder. Nosaltres hem de seguir endavant i hem de petar el Passeig de Gràcia aquesta tarda. Moltes gràcies. Però en sabeu perquè som tots aquí, perquè ens hem d'estar movent per defensar els nostres drets, perquè ens tracten com una colònia. Ens volen asseguts i agenollats, però nosaltres no som una colònia. Però si seguim lluitant tots pels nostres drets podrem avançar cap a la república. Si no fóssim una colònia no estaríem aquí intentant derogar la reforma laboral que van aprovar el 2012. Si no fóssim una colònia no estaríem intentant denunciar que el govern de l'estat espanyol i el Tribunal Constitucional ha anul·lat un fotimer de lleis socials i laborals que anaven a millorar la vida de les persones. Si no fossin homocolònia no hauríem d'estar defensant que necessitem 1.200 euros de sou mínim interprofessional, no com els 900 que ha decretat el govern espanyol. Si no fossin una colònia no seríem aquí per defensar els nostres drets. I esperem seguir avançant cap a la república. Visca Catalunya lliure!